mica l'assemblea d'ahir, amb quin objectiu era. El PSC ja tenia un candidat per aquestes eleccions, per tant, què veu fer en aquesta assemblea? Sí, certament el PSC de Sant Feliu de Codines tenia un candidat per a aquestes eleccions del maig del 2015, però aquest candidat va decidir lliurement que deixava el partit. Aleshores el que hem fet, com és obvi, és resituar-nos, hem elegit una nova direcció a nivell local i aquesta nova direcció en l'assemblea local ha decidit un nou candidat a l'alcaldia, que en aquest cas soc jo mateix. Aleshores el que vam fer a l'assemblea de dir és això, és decidir una mica veure on estàvem i després aquests 3 mesos de parlar-ne moltíssim i de pensar-ne molt, vam decidir que anàvem endavant, com vam dir, que ens presentem a les eleccions i van elegir els companys i companyes com a cap de llista en aquesta contesa electoral. Quanta gent éreu en aquesta assemblea i amb quants vots se't va escollir? Van escollir per unanimitat i hi havia en vots, crec que van ser 18 o 19 vots de militants, però també hi havia gent que no era militant que podia opinar, però el vot, diguéssim, no comptava, no? Aleshores, érem uns 22, però militants que comptessin i que em votessin van ser unes 18 o 19 persones, que van ser tots els que tenien dret a vot, per unanimitat, vaja. Ha estat una decisió fàcil? No ha estat una decisió fàcil, però ha estat una decisió valenta. Aleshores, nosaltres el que no volem fer és guardar el nostre partit polític, que tingui més o menys gràcia, estigui més o menys de moda en un armari i treure'l d'aquí 4 anys, ja no són èpoques d'armaris. Aleshores, bé, nosaltres, encara que la decisió sigui complexa, perquè vulguis o no, en els últims anys hem treballat un projecte que considerem que ha estat molt bé, que ha portat moltes coses pel municipi, volem començar una nova etapa i, per tant, encara que sigui complicat, hem volgut ser valents i tirar endavant, i aquí estem. Quan dius que no ha estat fàcil, és pel moment que passa el partit o per algun tema més a nivell local? No, pel moment que passa el partit no, perquè a mi dona la sensació, jo personalment, això és una cosa molt personal, jo estic ja molt acostumat al moment que passa el partit, aleshores això ja no és fàcil o difícil per això. És més complex perquè, vulguis o no, hi ha una part humana, has treballat amb una gent durant moltíssims anys, has fet eleccions, has fet campanyes, li has penjat cartells, has fet de tot. Per tant, és una decisió que és complicada, jo m'atreviria a dir, molt a nivell personal. Però vaja, nosaltres volem mirar endavant, aleshores ho hem pensat molt, ho hem meditat molt i ho hem parlat molt, i ja està, anem endavant. I quan has dit que sí, què és el que t'ha fet dir que sí? Que sí ha estat complicada? No, que sí que seràs el cap de llista. Jo això li he donat moltes voltes, però bàsicament potser és una mica tòpic, no? Perquè jo crec que aquesta resposta te la diria molta gent i molts candidats. Però a mi el que m'ha fet dir que sí, fer el pas endavant, cosa que jo ni m'imaginava fa 3 o 6 mesos, és parlar amb la gent de l'assemblea, parlar amb regidors, parlar amb gent del poble, en aquest acte o en aquell, i que la gent del poble sigui o no del PSC, que Sant Feliu hi ha més gent que no és del PSC, que no pas que sí, t'anima a fer-ho. Aleshores això et fa reflexionar, i evidentment la decisió personal al final de presentar-te a una com aquell dia l'has de prendre tu i si tens el suport de la gent, perquè al final no només t'ho han de dir pel carrer, sinó que has de tenir-ne ganes, t'has de veure preparat i has de tenir un discurs polític, saber parlar des d'urbanisme fins a obres públiques, fins a deixalleria, fins a tot. Aleshores, una mica sí que la gent t'anima i dona energia, aleshores tu acabes de prendre la decisió final. Deies això, has treballat amb gent amb qui li has penjat cartells, amb qui heu fet projectes junts, suposo que et feia referència al Pere Pladevall, tu has anat 2 cops amb llistes encapçalades per ell, aquesta vegada cadascú tindrà el seu projecte, jo no sé com queden aquests 5 mesos que queden de govern municipal amb cadascú per la seva banda, mirant al futur cadascú per la seva banda. Som conscients de que la situació generada és una mica original, per ser suaus, però també ho som que la prioritat en aquests moments no és fotre un terrabastall a l'Ajuntament de Sant Feliu, que queden només 5 mesos per les eleccions i que aleshores l'important és que la feina de les regidories vagin sortint i que el dia a dia de l'Ajuntament vagi sortint. I hi ha molta feina a fer, seguirà havent-hi molta feina a fer, aleshores la prioritat és seguir-la fent si no passa res estrany que ho impedeixi. La idea és que no passi res estrany que impedeixi seguir treballant aquests 5 mesos, encara que, com deia a l'inici, sigui una situació una mica original. Però són temps de coses originals i una mica diferents, no? En el fons tu ets el fill polític del Pere, no? Tu vas començar molt jove amb ell. Sí, haig de dir que jo quan tenia 13 anys ell em va venir a buscar a casa meva per fer un article polític sobre la situació dels joves de Sant Feliu. Per això allò que deia abans, no? Home, sí que és complicada a nivell personal la decisió, però a vegades les coses van com van.
Heu parlat després de la teva elecció? No, va ser fa 12 hores. I vam anar a fer unes cerveses aquí baix i després vam anar cap a casa a dormir i el primer que he fet avui és venir-vos a veure. Però tot i així ell sap. Ell sap perquè nosaltres, evidentment, això no és una cosa que hem pres nosaltres sols i tal. Nosaltres ens hem reunit amb l'alcalde per veure si hi havia possibilitats o no d'anar junts a les eleccions. Les dues parts han vist que no, per motius èquids, i per tant hem anat endavant. Aleshores ell sabia que això es produiria i ja està, i nosaltres sabem que ell està treballant per la seva candidatura i cap problema. La idea nosaltres no ens presentem contra ningú ni per parlar malament de ningú, al contrari. Ens presentem perquè tenim un projecte polític, ens estimem Sant Feliu i volem anar endavant sense menystenir ningú i sense buscar històries de ningú. Per tant, queda tancada la possibilitat d'unir les dues llistes en una sola, sinó que en tindreu dues. Sí, efectivament. Aquesta possibilitat l'hem explorat moltíssim, era el pla A i no ha estat possible. Aleshores hem passat al pla B, que és on estem ara, de manera ja inequívoca i definitiva. I quanta gent t'acompanya de l'antiga llista del PSC? A mi, jo entenc la pregunta de les llistes i això, però de moment el que hem fet és elegir un cap de llista. Ara vindran els següents passos, més aviat que tard, perquè queden 5 mesos per les municipals, però vindran els següents passos de dissenyar una campanya, un grup de treball i també una llista. I en aquesta llista, evidentment, em dóna la sensació que tindrem regidors i gent que ha anat a altres candidatures nostres del passat. Però, com us deia, això és una cosa que estem elaborant, que n'estem parlant i que tot en el seu moment. El suport públic que t'han donat via xarxa social gent que actualment és regidora, com la Maria Antònia Gómez o com la Laia Jordana, ens pot fer pensar que t'acompanyen? Pot ser que ens acompanyen en una llista o pot ser que ens acompanyen moralment o pot ser que ens acompanyen i venen aquí a treballar perquè aquesta llista sigui possible. Però, per exemple, parlaves de la Laia Jordana, no? La Laia Jordana és la nova viceprimera secretària del PSC de Sant Feliu de Codines. Quines prioritats us marqueu? Suposo que el programa l'heu d'anar treballant i que ara tampoc desvetllaràs res, però si hi ha alguna cosa que ja puguis avançar. Sí, amb això vull ser molt prudent, perquè nosaltres una de les coses que hem dit en aquestes reunions és que ens agradaria fer un programa electoral que no sigui un totxo de promeses incomplibles, que no es poden complir, sinó que potser siguin menys idees, però idees força, fruit del diàleg amb molta gent. Aleshores, nosaltres el que volem fer és parlar amb veïns de diverses zones, amb entitats, amb gent de diferents sectors del municipi, per forjar aquestes idees força que volem que ens representin en les properes eleccions municipals. De moment poc més puc dir perquè m'agradaria que les idees força d'aquesta candidatura no surtin del candidat, ni tan sols de la llista, sinó que surti d'una cosa una mica més àmplia. Per tant, per això vull tot el seu temps i fer-ho ben fet. El pròxim pas que fareu ara mateix, un cop presentat tu com a cap de llista? Bé, els pròxims passos potser són una mica interns, el que farem serà fer una mica de grup de treball amb gent que és del PSC i gent que no és del PSC, per portar-ho una mica tot, no? Doncs a veure, algú que porti els comptes de la campanya, tenim 4 xavos per la campanya, però algú els ha de gestionar, s'hauran de fer cartells, s'haurà de fer un procés participatiu per recollir idees, doncs tot això ho ha de fer algú. És obvi que jo sol ni puc ni sé fer-ho tot. Aleshores el que farem serà un grup de treball, com dèiem, gent del PSC i gent que no ho és, per tal de poder dissenyar, planificar i tirar endavant aquesta campanya. Aquest serà segurament el següent pas. I des de la comarcal has tingut suport total? Des del PSC del Vallès Oriental, evidentment el que volen és que el projecte segueixi endavant. Sí, suport total. Jo tinc un bon rotllo sempre i quan l'agrupació nostra pugui fer el que vulgui fer. Sempre i quan hi hagi aquesta possibilitat, que la tenim i crec que la seguirem tenint, doncs hi ha bon rotllo. Perfecte. Sí. Molt bé. Molt bé.